La reacció que tingui el govern de l'estat espanyol quan es convoqui la consulta del 9-N no ha d'alterar els plans perquè el poble de Catalunya exerceixi la democràcia i decideixi el seu futur. La CUP té clar que s'ha de mantenir el full de ruta i, si cal, recórrer a la desobediència. Sí, nosaltres estem sota el mandat popular del poble català i creiem que el poble català és qui ha de decidir el seu futur, indiferentment del que diguin el Tribunal Constitucional i els aparells de l'Estat. I que el procés actual deriva d'un seguit de lluites i reivindicacions històriques és el que la CUP va voler posar en evidència divendres passat organitzant una xerrada sobre l'origen del moviment independentista. Que l'independentisme no sorgeix com un bolet, no sorgeix del no-res i que tot aquest procés històric que estem visquent no és perquè sí ni és causal, que sorgeix de la lluita de molta gent, de moltes organitzacions que s'ha deixat la pell, s'ha deixat la vida, inclús han estat encausades. El fet econòmic sí que té un pes bastant important, però hi ha molts tipus d'independentisme que no només es regeixen amb aquests patrons econòmics, sinó que regeixen amb una lluita molt més sentimental, molt més de quin és el nostre país, molt més en termes de llengües, en temes d'identitat. La xerrada va estar conduïda pels historiadors Juli Cuéllar, militant de la CUP de Mataró, i Agustí Barrera, membre de l'organització que va promoure la consulta independentista d'Arenys de Munt l'any 2003.